Que avui, a dia 6, dia de la Constitució, seria molt interessant fer-ho, perquè clar, hi ha un dret fonamental que es vulnera cada dia, que és el número 47, que diu que tothom té dret a un habitatge digne i que no es pot especular, que això mai es diu, però que amb l'habitatge no es pot especular. Per tant, avui hem pensat que era un bon dia per celebrar això. La PA de Badalona va començar arrel d'uns companys de la Federació de Veïns de Badalona, que van veure que cada dia a les associacions de veïns s'arribaven més i més gent explicant que els desnonaven. Van pensar que s'havia de fer alguna cosa, es va signar un document amb més de 31 associacions de veïns i arrel d'això va començar a tirar cap endavant la PA, i avui ja som més de 1.000 famílies que estem treballant a la PA, que estem afectades, que estem treballant per aconseguir no només la nostra solució, sinó la solució també de la resta dels casos. Avui celebrem aquesta festa amb tallers infantils, tenim també teatre, que vindrà una obra de teatre que es diu Les tres territas desahuciadas, una porqueria d'obra, que és molt divertida, que tant serveix per grans com per petits i tracta el tema dels desnonaments una miqueta amb una mica d'humor. Lina, no se va. ¿Y a la de tres? ¡Llame a Desahucios Estrés! ¡Le estresamos, le estresamos, le estresamos! ¡Y después le desahuciamos! Algo extraño estaba sucediendo últimamente. De hecho, el mismo día que su hermana menor fue expropiada, nuestra cerdita llegó a su casa, abrió el portal e intentó encender la luz. ¿Dónde nos pondríamos en esta imagen? Esto lo estamos viviendo cada día. Hay barrios donde se hace 15 veces al día esta acción. ¿Dónde nos ponemos? Necesitamos gente, porque las cerditas son muy poquitas. ¿Dónde os ponéis en esta imagen? Venga. El pueblo unido jamás será vencido. El pueblo unido jamás será vencido. També tindrem parlaments, ha vingut un company de Barcelona que a més també està treballant a la plataforma de pobresa energètica, que cada dia, a més de tenir el problema del desnonament, cada dia ens ve més i més gent amb el problema del tall dels subministraments. Per tant, és una altra cosa que també estem intentant abordar ara i que creiem que és interessant que la gent senti i que conegui que què pot fer si li tallen la llum, a l'aigua o al gas, i més en aquests moments que ja comença el fred. Hem aturat, hem atès a més de 1.000 famílies, aturar desnonaments a peu de carrer hem aturat molts, però també hem aturat molts als despatxos. Per exemple, hem solucionat 163 casos, 163 famílies que no aniran al carrer. I la resta dels casos estan allà hivernant. Per tant, podríem dir que hem aturat 1.000 desnonaments aquí a Badalona. Però cada dia també s'ha de saber que cada dia aquí a Badalona hi ha de 2 a 3 desnonaments. No sabem quants són d'habitatge habitual i únic, però potser mínim, segurament que d'aquests 3 mínim és un. I nosaltres cada setmana estem moltes vegades en aquests 2 o 3 últims mesos estem signant 2 i 3 dacions en pagament per setmana. Per tant, estem fent una molt bona feina, estem substituint moltes vegades a l'administració i ja que li fem la feina a l'administració, doncs per això demanem que ens doti almenys d'un local per poder fer la feina que ells no fan. No tinc malament els comptes, crec que s'han signat
12 mocions. D'aquestes no s'ha fet absolutament res, excepte allò de que crear la CIAP i el no sé què, això sí que s'ha creat, però no se'ls ha dotat de prous calés, bueno, no se'ls ha donat de res perquè comencin a funcionar realment com haurien de funcionar. Per tant, en aquests 4 anys sí que hem aconseguit que l'Ajuntament, d'aquella manera, ens escolti, però sí que ens escolta però no ens fa cas. Per tant, de cara a l'Ajuntament aquí a Badalona no hem aconseguit absolutament res. A més, encara estem pendents de desnonament del nostre local, que no sabem quin dia ens faran fora. El dijous passat, com que vam rebre una altra amenaça de que ens desnonaríem, doncs vam pensar fer l'assemblea al mateix viver, no? I vam aprofitar, i la gent que va arribar una mica més d'hora, perquè després ja van tancar l'Ajuntament, vam entrar 66 peticions per demanar una nova reunió amb l'alcalde, que aquesta és com l'enèsima vegada que demanem reunió a l'alcalde i no la tenim. A veure, aquesta temàtica del local, nosaltres ja som... A veure, el senyor Jurado ens acusava de no ser una associació com Dios manda, ara ja som una associació com Dios manda, esperem que estigui content. Ja tenim número de registre, som al 789, ja som una associació com cal, i ara, per tant, podem tenir opció a tenir un local. I ja l'hem demanat, però no ens fan cas, no? A més, el local aquest són moltes famílies, el local aquest per nosaltres és petit, i demanem doncs, que ens busquin un altre emplaçament. Ara, aquest temps hem aturat molts desnonaments, però pensem que l'any que ve, l'any 2015, i més amb tot això que està passant, que tots els bancs estan venent els actius, els pisos, els estan venent a fons voltors, pensem que l'any 2015 serà un any catastròfic, perquè hi haurà moltíssims desnonaments. A Barcelona estan dient que cada dia estan havent 20 desnonaments diaris. Aquí a Badalona suposem que 2 o 3, però no sabem si són molts més. I sabem que aquest serà un any catastròfic perquè, a més, al vendre al banc els fons voltors, nosaltres no teníem qui parlar. Perquè si nosaltres sabem que una família va ser desnonada per Catalunya Caixa, doncs mira, anem a la seu de Catalunya Caixa, intentem parlar, truquem per telèfon, fem el que sigui. Però si tens un fons voltor que està a Reykjavik, digue'm tu a mi com truques, com m'hi vas, com fas pressió, de cap manera. Per tant, creiem que l'any 2015 serà un any catastròfic, per això volem treballar molt més, amb molta més energia, per intentar sobretot que l'administració es faci càrrec de tot això i comenci, ja que va fer aquella moció de que multaria els bancs i els fons que tinguessin d'inversió, que tinguessin moltíssims pisos, doncs volem que ho facin, que comencin a multar